un petit poema de la Trementinaire. Dona valerosa i ferma, remeiera ambulant, amb gran coneixença d'herbes i remeis tradicionals. Anava molt ben vestida i mai sola, amb companya, generalment aprenenta, a la qual un sou donava. Sa parla expressiva i clara, amb una memòria gran, la feien tan agradable com un vell trinar tancant. Era molt ben acollida per tot arreu on passava, fins i tot amb la família havia que l'esperava. Per doctors qualificada com joia de la natura, pel seu complement i ajuda en curis realitzades. I sempre la seva conducta era sincera i formal, i les famílies més pobres no els hi cobrava ni un ral. Ja està, gràcies.